naturaleza. Tú eres mi Dios. Tu ley consagro mis servicios. Hola, somos Alicia Álvarez y Paco Cabero, directores y guionistas de la tercera parte, y os damos las gracias por este premio estupendo que nos habéis dado en el festival. Hola, Rosa, què tal? Moltes gràcies pel premi, no ens ho esperàvem. De fet, no ens ho esperàvem i com vau retrasar el festival van dir aquests s'han donat compte que ens havien de donar el premi i ho estan pensant com dir-nos i res. Moltes gràcies a tota l'organització del Ball de Fes i res, que esperem que l'any que ve puguem estar allà Sí, passar-ho bé. Una pena que haya coincidido en pandemia, pero bueno, el año que viene se recupera el tiempo perdido y nos vamos a veros. Venga, dale. Adeu.